Bones, som en Miquel Àngel Tortell, el bomber, i fa 4 anys que som regidor amb en Jaume Pérez, en Famoso. Junts hem estat el veritable tàndem de l'oposició al govern de Muro, tant en fiscalització com també en propostes en positiu. Som els que us hem informat de què passa a Muro, des de premsa, butlletins informatius, debats, Facebook i amb els vídeos que hem penjat. Recordeu el gol de Son Bosch? O què passa amb les restriccions al lloguer vacacional cap a l'Ajuntament? O aquells Sant Vicenç que van posar 176 multes per botellat i que moltes no se van haver de pagar? O que si no hi ha un skatepark és perquè no han volgut i no perquè no s'hagi demanat formalment? Totes aquestes coses les sabem i n'hem pogut parlar en coneixement gràcies a la feina que han fet els 2 regidors de Més per Muro aquests darrers 4 anys. Volem encapçalar un projecte de canvi que pugui fer feina mirant els propers 10 anys i que, al mateix temps, sigui capaç de resoldre problemes immediats i diaris. Veureu que la nostra base de feina ets tu, sou vosaltres. Volem fer feina amb els morers i a partir de les seves necessitats. Tenim la millor candidatura. Cada vegada ho hem pensat així. Ara, a més, n'estan convençuts. Hi ha representada molta gent i moltes mirades, des de l'activisme social més dinàmic als gestors econòmics, de gent inquieta, de mestres i empresaris, de gent que cerca constantment la vida, de sanitaris i administratius, joves, mitjana edat i més grans, un pot de tot. Però sobretot tenim un equip de bona gent que estima aquest poble i que se'n preocupa, que dedica temps a fer feina per tenir un municipi millor, analitzar i proposar idees per avançar. Un grup de persones que sap que l'esperit crític i el diàleg és el motor de fer feina i arribar a punts en comú a partir del debat. A més, ens mou el debat i la crítica constructiva com a eina per avançar junts com a poble. En la teva confiança, la teva decisió, amb tu, som més.